Ha arribat el moment que tots estàvem esperant. Tenim la Fira de Sant Isidre a tocar. Una edició marcada per la pandèmia, però no menys especial. La fira d'enguany constarà de 2 dies, començant el dissabte al matí i acabant el diumenge al vespre. La fira, en un format més reduït, comptarà amb 3 espais. El Camp del Serra, on hi tindrem el bestiari i la maquinària agrícola, la plaça del Camp i el Passeig, on hi podrem trobar la Fira d'Automoció, artesans del Solsonès i la Fira Industrial i Comercial. I per últim, la Sala Polivalent, on hi haurà la tradicional venda de botifarres a la llosa i una mostra de tractor antics. Tens ganes de disfrutar un any més de la fira? Doncs no ho dubtis, reserva el cap de setmana del 29 i 30 de maig i disfruta de la 68a Fira de Sant Isidre de Solsona.